finestral a la façana sud. Tampoc hi ha pressa per això. Jo vull tenir-la acabada abans del part. Ja sou aquí? Haurem de canviar les bigues. No, les podem restaurar. Suro és la història de l'Helena i l'Ivan, una parella de 30 pocs anys de Barcelona, que deixen la ciutat, el context on vivien, per fundar una nova vida, per crear una nova vida als boscos de l'Alt Empordà, amb la premissa de reformar una masia, formar una família i viure d'una manera més acord amb la imatge que tenen d'ells mateixos. Que teniu algú que us faci la lleva de suro? Almenys en 6 setmanes ho podia fer la feina i us podia pagar uns 20.000 euros. Només en arribar, allò que havia de ser un projecte de parella es transforma en dues maneres diferents, tot sovint confrontades, de veure i d'enfrontar què és allò que han anat a fer en aquest nou terreny. Aleshores, és una pel·lícula de tensió, la tensió entre les idees i la pràctica. És una mica pijo, no, tot això? He canviat el nostre cotxe per això. No t'has tornat boig o què, tia? Perdona, tu qui ets? La pel·lícula està totalment arrelada als dos personatges de l'Helena i l'Ivan, que d'alguna forma sí que es confronten amb el paisatge, amb els personatges del món laboral, del bosc, del suro. És molt fàcil ser un idealista apassionat quan la gent s'encarrega de les coses que tu no et vols ocupar. Tot això hi és perquè pertany al context, però la pel·lícula, insisteixo, està sempre agafada a aquesta parella. De tal manera que, d'alguna forma, allò més íntim que és la parella, aquest conflicte de parella sempre pot tenir ressonàncies amb els altres conflictes, perquè al final allò íntim sempre és polític. Per mi és important intentar viure segons les meves idees i poder transmetre-hi al meu fill. És un motiu d'alegria immensa pensar que estarà, si no ho dic malament, a 113 municipis de tot Catalunya al llarg del mes de març. Que es pugui veure en sales, que pugui arribar potser a poblacions on pel que sigui no havia pogut arribar. Nosaltres hem fet la pel·lícula perquè la gent la vegi, per poder-la compartir amb la gent, i el cicle Gaudí, sens dubte, ens dona l'oportunitat de poder arribar a llocs que no haguéssim pogut arribar.